Bip, bip, bon dia. Sí, ja funciona. Va, vinga, doncs ja estem preparats. Bon dia, Vic Ibáñez i Víctor de Nostàlgia Pop. Endavant la intro. Pim, pam. Bon dia, Catalunya! M'encanta en Jau! Hola, què passa? Què? Què diu de caram? Que se'n va a dormir i s'aixeca amb mi. Sóc el programa matinal nocturn preferit de tothom. El programa esporàdic preferit de tothom. I ara comencem amb les seccions habituals. La primera, saber on estem. Concentrar-nos. Concentració màxima. Segona. Què? Posar música. Irreverent-fòria, gràcies. Endavant, endavant, música dinàmica. Aquest estiu fas aturada? Enguany fas vacances de Twitch? No ho sé. No sé res de la meva vida, ni què serà de mi demà, no sé res, no sé què faré demà, no sé què faré demà passat, ni si dilluns seguiré viu, és que és molt difícil, la veritat, és molt difícil saber. Soc com una barqueta que el destí em va empenyent, com una ploma, la ploma de Forrest Gump. Gump, la Forrest Gambes. Ai, amics... La vida, un joguet del destí soc, com diu en Romeu. Sí, amics. Però bé, m'han convidat en principi una setmana de vacances, però no ho sé jo. Que igualment una setmana de vacances és una setmana de misèria perquè no me les puc permetre. Anit va haver toca fiblera, ahir va haver-hi toca mal en català, a partir de les gairebé 11:45 vaig començar. Va durar 1 hora i mitja i vaig intentar les arrels sagnants però encara no me l'he escoltat prou i no vaig poder. Me l'he d'escoltar més vegades perquè se m'integri la melodia i aleshores poder-la interpretar, perquè no em sortia la tonada de la lletra, no em sortia la melodia de la lletra. Aleshores, si no tinc això integrat, no em surt. He d'integrar-la, me l'he d'escoltar moltes vegades. Què? Jo ara vaig a dormir aviat, així que ja no apareixo als Twitch. Ahir vas cantar. Sí, vaig cantar. A 11:45 vaig cantar. No havia ningú. Érem entre 0 i 6 persones. El marcador deia 0 perquè estava espatllat, no se sap què passava. Però en algun moment hi havia 6, o no sé si va superar el número de 6. Però ahir va ser bastant punxasso d'audiència, sí. Més de lo normal, vull dir. Com estem en els trackings? Vaig a mirar com estic en els rànquings catalans. És important saber-ho. Rànquings catalans, com estem? A veure, hem de posar Twitch. Aquí està. Els més desitjats streamers de Twitch.
El número 1 és Edu78. Collons, quin salt que ha fet aquest xaval. Ha fet un bon salt, Però això és bo perquè és amic de la casa, I ens pot fer una raid algun dia, Ja ens n'ha fet alguna. En el número 2, Lips Leak, que no sé què és això. En el número 3, GameSport Electronics, que no sé tampoc què és. En el 4, el que fica capítols de Bola de Drac, el de turno. Vaja, sempre n'hi ha algun. En el número 5, el Tribuna. És un de futbol, no sé. En el 6, Despertaferro TV. En el 7, en López Norman. En el 8, en Tita Freda. Hòstia, mira que callat s'ho tenia, que és una superestrella. En el 9, en JB baixa Jordi... JB baixa F Jordi B baixa. Vaja, JB baixa F Jordi B baixa. També no ho sabia que eres una superestrella. Després ve en Martur, que no sé qui és tampoc. Després ve Play Modes, no sé tampoc res. Després ve Ràdio Sabadell. Després ens ve SB baixa Paradox i el Gran Carles. I Visita a Metge de Mar, Motor Esport, Lliga Tramuntana, Tiquitaqui 68 en el número 18. Tothom té més èxit que jo. Després, Erika i la pizza Iolo. El Tiquitaqui fa 2 dies que fa programes. Ja m'ha humiliat completament. Després, Natur XND. Després, Ed Cavaller, en el 21. Està clar que no m'estima. Catalunya no m'estima. Que m'alegro, per l'èxit dels companys, però em veig molt enfonsat. És el que té parlar del Barça, però estàs mirant les hores vistes. No sé, què estic mirant exactament? Time streamed, sí, el temps streamejat. Miro això perquè és on surto millor. Després, per on anàvem? Ja queda poc perquè surti jo, mira. Després de l'Ed Cavaller, WAP Media, Doctor Robots, Pulga Tejana, District B13 i jo en el número 26. Tiquitaqui és un jove amb entusiasme i llum als ulls i força al braç. Bueno, té la part també de que és un tio atractiu, no? Que això no, alguns no arribem. A veure, i en el 27 és l'Urmf, Sacarisme, Goldo, etc. I en For Example en el 31. Amics, i en Jacint en el 40. Però estem mirant per temps streamejats. Si anem a mirar rànquing real, és aquí, rank. Em sembla que és aquí. Aquí, rank. Donant-li a rank, se suposa que s'ordena per un èxit més global, i estic en el 33, que és una posició millor de lo que estava normalment. Sí, no està malament. En general, sembla que estic en el 33. I en el número 1, Lips Leak, Edu78, tampoc canvia tant. En López Normal en el 9, en Tita Freda en el 13, en Gran Carles al 17, Pulga 18, Ed Cavaller 19, la Simmer 23, jo dic els que coneixo, en Tiquitaqui en el 25, en Jacint en el 29, l'Slurmf 31, els Xboxers el 30 i jo el 33. Jo crec que és de les millors posicions que he estat. Encara no anem tan malament. Es pot ordenar de més a menys calps? Doncs no sé. Què és el que ens ha superat? Home, hi ha uns quants de calps, Aquí més aviat el que hem de buscar és que tinguin cabell, que no són tants. El Gran Carles i qui més? El López Norman. Els altres tots calvos. Bueno, aquesta, Erika Laia Pizza, no l'havia sentit en ma vida. Erika i a la pizza Iolo. Erika i a la pizza Iolo. Català, això és català? Pues sí, no havia vist en ma vida. No entenc res. En Jacint també té cabell,
És una de les virtuts que té. Què més? Però això és perquè encara no m'heu fet milionari. Quan em feu milionari ja sabeu que vaig a Turquia i farem el programa especial Turquia. Especial Adiós Calvície. Així en castellà. Saps què pots fer per pujar visites? Un programa de misteri. Però si cada dia és un misteri, no se sap com acabarem. A veure... Una miqueta de... Ai, amics. Va, mentre escoltem Tchaikovsky, que sempre és un goig, anem a saber quin sant és avui. Que si no, estem a mig programa ja i no hem començat. Avui és Sant Camil de l'Elis, Sant Camil de l'Elis. Va viure entre el 1550 i el 1614, aquesta persona. Prevere, fundador dels servents dels malalts a Roma. Patró dels malalts i els infermers. També avui és Sant Francesc Solano, prevere franciscà de Montilla, missioner al Perú. També avui és Santa Adela, viuda, beata... viuda i prou. Santa i viuda. Després ve Beat Gaspar Bono, prevere mínim de València. És prevere però mínim. Mínim, o potser és una abreviatura, no em queda clar. Mínim. Igual és minimalista l'home. Era. Perquè encara que siguin sants no estan vius encara. Però estan al cel. Si són sants són com àngels, no? Pot ser? El refranyer popular avui ens diu: aigua de juliol, cap pagès la vol. Ah, guaita tu, no volen que plogui el juliol. Aigua de juliol, cap pagès la vol. Per què? Per què no? Per què no volen que plogui els pagesos el juliol? Quina incògnita. I ara passem al Dia Internacional. Ah, no, el temps. Primer el temps. Avui tindrem sol, massa sol. Mínimes de 23, màximes de 28. No plourà i farà més calor. Jo també tinc ganes ja de que passi l'estiu, Ara ens queda el pitjor, que és l'agost. Igual no val la pena comprar-se... Jo estava fabulant amb la idea de comprar un aparell refrescador, algun aparell millor que un ventilador, algo que refresqui, algun aparell, si existeix algun invent, algun aire condicionat portàtil, alguna cosa petita que no sigui cara i que refresqui. Però igual per aguantar un mes i mig no val la pena, no? Ens podem anar fent dutxes fredes. O anant a la piscina. Bon dia, Enric Bautista. Ahir et vam felicitar. Però tu no et vas enterar perquè quan que et vam felicitar sense que hi fossis. Ai, que és la cosa, és el que té. Avui també a la província de Tarragona, mínimes de 22, màximes de 30. A la província de Lleida, mínimes de 21, màximes de 37. I a la província de Girona, mínimes de 20, màximes de 35. En totes les províncies llueix un solasso que flipes. Totes les províncies amb un sol radiant. Per això no he dit aquí tal. No, totes igual. Avui no ens barallem perquè faci sol o plogui. Següent tema. Treure el cap per la finestra. Quan han aparegut els ninos del joc del calamar? Pues ja fa un temps. D'on els vaig treure? Ah, de l'FNAC. Estaven a 2 euros i no vaig poder-me resistir. 2,5 euros o així valia cada un. Estaven d'oferta. Saps que a vegades foten un calaix de
Remate, super oferta, tirado de precio. I clar, ningú li interessa ja el joc del calamar. Així que vaig agafar, per sort, un de cada símbol, el triangle, quadrat i rodona. M'estic cansant de celebrar el sant. Ho trobo absurd. Què en penses? Jo penso que hem de celebrar tot el que es pugui celebrar. Qualsevol idea o qualsevol estupidesa és bona si dona motiu a una celebració. Sí, qualsevol tradició, si es tracta de celebrar, que no me la treguin i celebrem-la i ja està. No ho estàs celebrant? Home, nosaltres ho vam celebrar. Aquí vam celebrar-ho, vam estar un rato molt contents, felicitant-te. Això ja és prou celebració. Mira quin dia fa. Sembla un quadre. Està bé, que la gent et digui felicitats, en realitat els hi sua, els hi sua la vida i miracles de Sant Enric, en realitat. No és que els hi sui, és que la desconeixen. Però el que et volen dir és t'estimo. Quan la gent et diu felicitats, Enric, el que et volen dir és t'estimo. I dir-los-hi, ai, jo no celebro el sant, deixeu-me, és d'amargat, no, doncs li dius gràcies i ja està. I ho celebres interiorment. Aquesta és la meva opinió del tema. Seguim. I va dirigida a tothom que digui això de que no celebra els sants quan algú el felicita de tot cor, que li estàs xafant la il·lusió. Ai, va, almenys ja he aconseguit mantenir l'Enric sota el sostre de l'església. En Vicky Banyes ens diu, sàvies paraules, Jau, pocs cops t'he sentit de paraules tan plenes de saviesa. Tinc els meus moments. En fi. Va, per on anàvem? Les notícies. El Dia Internacional, primer. Després hi ha sants com el de Josep, Jordi i Mercè, que ho celebren tots. És veritat, són sants imposats. Les paraules t'han penetrat com una il·luminació. Doncs mira, avui també celebrem un sant que molts podríeu... un dia especial que molts podríeu celebrar. El Dia Mundial del Ximpanzé. No sé si trucant ni l'orant. Voleu que truqui en Niloran? En fi... Dia Mundial del Ximpanzé. El 14 de juliol se celebra el Dia Mundial dels Ximpanzés, un tribut a aquesta espècie de primats en estat silvestre i en cautiveri que està en perill d'extinció. Collons. Se celebra per conscienciar-nos de que estan perdent el seu hàbitat i és una putada. Un momentet, que anem a veure un vídeo que ens ha preparat aquí els de la ONU o alguna cosa. No sé si són els de la ONU que ho han preparat, però... Diu que queden 350.000 ximpancers salvatges a Àfrica i fa 100 anys n'hi havia entre 1 i 2 milions. Han passat de 2 milions de ximpancers a 350.000. Abans Sant Enric era el 15 de juliol, així com a dada. Em pots tornar a felicitar demà. Això és una merda. Que canviïn els sants de lloc no és seriós. Això ho trobo molt poc seriós. Això l'Església hauria de deixar-ho de fer. Perquè li treu tota la credibilitat al tema. Això ho trobo, estic en contra. O som conservadors o no ho som. Però si conservem les coses al puesto. Opinions. Va, seguim. Degut a que els ximpanzés són molt especials, una sèrie de grups conservacionistes i de benestar animal s'han unit per crear el primer Dia Mundial del Ximpanzé. Ens parla la doctora Jane Goodall. Això serà el 14 de juliol de l'any 2018 va començar, perquè el 14 de juliol del 60 va ser quan vaig començar per primer cop a la meva feina. Aquesta senyora és molt famosa, és com la dels goril·les en la niebla, però més actual.
Va ser el dia que va començar a estudiar els ximpanzés, estudis que encara continuen. Per què és tan important celebrar aquest dia? Crec que la majoria de vostès sap que he passat la major part de la meva vida aprenent sobre els nostres parents més propers, els ximpanzés. De fet, segueixo aprenent d'ells. Són criatures fascinants, que ens diuen molt sobre nosaltres, mostren les nostres relacions amb el reste del regne animal. I ens estan enfrontant a una gran amenaça, un momentet que m'he passat, una gran amenaça com ara la destrucció de la selva, el creixement de la població humana, la introducció del ramat en el bosc, empreses forestals i mineres estrangeres que destrueixen el medi ambient. Els ximpanzés són susceptibles als mals humans si ens adentrem en el seu territori. Aleshores pateixen per diferents mals humans. A més, està el tràfic de carn il·legal. En algunes parts d'Àfrica, la carn de ximpanzé és un producte que els hi ve molt de gust. El tràfic, que bojos, no? El tràfic d'animals vius on les mares reben trets per robar-los els fills o per utilitzar-los en entreteniment o vendre'ls com a mascotes en alguns zoològics al voltant del món. En captiveri, els ximpanzés encara enfronten problemes. Hi ha molts visquent en condicions terribles. A Barcelona, Regolín. En alguns zoològics en diferents parts del món. Segueixen sent mascotes i segueixen sent usats per entreteniment. Ai, pobrets. Com podem ajudar? Degut a les amenaces que enfronten els ximpanzés, perquè ells són molt especials, espero que t'uneixis a nosaltres en aquest primer dia mundial del ximpanzé. Això està gravat fa uns anys, per destacar la meravellosa naturalesa d'aquests éssers i encendre les alarmes davant de les amenaces que enfronten. Bueno, només fa 5 anys, del vídeo, encara que sembla dels anys 70. Uneix-te a nosaltres per ells. En idioma ximpanzé et diré: i gràcies per unir-te a nosaltres per ells. Gràcies. Gràcies a vostè, doctora. Això de que ens parli en idioma ximpanzé m'ha encandilat. Collons, tu. Doncs molt fort, no? Molt fort. A veure, un momentet. A veure, un momentet. Estic mirant a veure on tenim el Niloran. És que no sé si el tinc arxivat. A veure, un momentet. No està arxivat. Aquí li enviarem un missatge com a mínim, no? Un missatget de bon rotllo. A veure... un momentico. No trobo el grup aquell. Com es deia el grup aquell? Em surt el maleïts malparits? No trobo. Que raro. Aquí està. Es diu sopar de llonquis. A veure. Bona nit. Vull dir bon dia. Merda, ja comencem malament. Hola, Hola, bon dia a tothom. Vull felicitar avui una persona molt especial en el Dia Internacional del Ximpanzé. Tu saps qui ets. Felicitats, una abraçada. Vinga, ja està. Des de l'Home 10. Va, ja està, continuem. Quin silenci s'ha fet, no? De cop i volta. Quina quietor. Va, continua la festa. A part del Dia Mundial del Ximpanzé, també és... Bé, l'altre dia vaig estar al zoològic i vaig veure els ximpanzés, que feia molt temps que no els veia. I
I de veritat que són fascinants, són la hòstia. Són més llestos que la gana, Són super llestos. Són super llestos, la veritat. És bastant flipant lo llestos que són aquestes bèsties. Imagina't, si un gat és llest, a vegades que un gat et pot sorprendre, imagina't un ximpanzé. Bé, és que cada animal té la seva pròpia intel·ligència, que no té per què ser millor una que la de l'altra. Però els ximpanzés és que són la monda, Els ximpanzés no són totalment vegetarians. A part de menjar fruites, fulles i arrels, busquen també termites i cacen animals vertebrats petits. Com es diu termita? Tèrmits. Tenen relacions duraderes, carinyoses i compassives entre membres d'una mateixa família de ximpanzés, o sigui, que fan amics. També cacen de forma cooperativa, utilitzen roques i elaboren eines rudimentàries amb vares i branques d'arbres per utilitzar-los com a llances. O sigui que, en realitat, allò de que l'home va evolucionar a partir de que va saber fer eines serà veritat, però ja veieu, els ximpanzés també ho han fet. O sigui que potser en uns quants milions d'anys o no sé quant de temps necessitin ja tindríem el planeta dels simis, si no fos que els estem extingint, clar. Els ximpanzés cacen de manera cooperativa, utilitzen roques, això ja ho hem dit, poden entendre aspectes del llenguatge humà com relacions sintàctiques i conceptes de nombres. Els éssers humans comparteixen aproximadament el 98% del genoma amb el ximpanzé. És l'hòstia, Va, següent tema. El Dia Internacional també avui de l'auxiliar d'infermeria. Dia Internacional de l'auxiliar d'infermeria. Repetim. En castellà, avui és Sant Camilo, Sant Humberto, Santa Camila i Sant Camilo de l'Elis. En quant al dia de la infermeria, doncs bé, la infermeria és l'auxiliar d'infermeria, que no és el mateix que infermeria, és la que ajuda a la infermera, oi? Doncs sí, efectivament. Assisteix a metges i infermeres a la cura d'auxiliars de pacients i residents de centres assistencials de salut que estiguin enfermos, vull dir, que tinguin una malaltia, amics, he fet una broma. En fi. Depèn del país, en aquesta professió necessites ser major de 25 anys, tenir un títol d'educació secundària i fer exàmens d'admissió. Després et fan un curset de formació professional i pim-pam. És bastant fàcil aconseguir ser assistent d'infermeria. Necessites vocació de servei, responsabilitat i compromís, habilitats comunicatives, capacitat de treball en equip, saber manejar l'estrès, paciència, disposició en l'atenció de pacients i residents, i hauràs de fer aquestes coses. Higiene i neteja del personal de pacients i residents. O sigui, higiene i neteja personal de pacients i residents. És a dir, coses com canviar-los els penyals i aquestes coses. Netejar-los. O netejar-los tot el cos sencer. Monitoreig de l'estat de salut i alimentació de pacients i residents vetllant per la seva comoditat. Canviar els bolquers, és veritat. Recolzament en tasques clíniques bàsiques com ara col·locació de bandatges, venes, no ho sé. Venes, com es diu? No ho sé. I trasllat de mostres per l'anàlisi de laboratori. Subministrament de medicines via oral i rectal, o sigui, hauràs de posar supositoris, sota supervisió del personal mèdic. Donar recolzament emocional a pacients i residents. Servei i distribució d'aliments a pacients i residents. Neteja i ordenació de material instrumental. I recolzament en el desplaçament de pacients i residents, facilitant el seu trasllat en camilles. Ostres, és tot el que les infermeres segurament ja no deuen voler fer o prefereixen que ho faci un altre. Les tasques menys agradables d'infermeria passen a l'auxiliar d'infermeria, segons sembla. Però són tasques molt importants i que si les fas d'acord i no les fas amb angúnia, el pacient ho agraeix, suposo. Per tant, que ser un bon auxiliar d'infermeria i fer les coses així com d'acord o ben bé, que estiguis curtida o curtit i te la sui 3 pitos, doncs suposo que per part del pacient es deu agrair molt. Oi?
Tal dia com avui, el músic Jean-Michel Jarre l'any 1979 oferia un concert audiovisual a la plaça de la Concòrdia a París que va reunir més d'1 milió de persones, celebrant l'èxit dels seus discos Oxygen i Equinox. Això va ser l'inici, diuen, de l'era dels megaconcerts. Doncs, que raro, no? Perquè Jean-Michel Jarre fa molts anys que està com... ja no... que no se li veu el pèl, oi? I això que tenia una bona melena. En fi. Tal dia com avui, l'any 1881, el bandit Billy the Kid, Billy el nen, és capturat i assassinat per Pat Garrett a les afores de Fort Sumner. Carai. Pat Garrett era bona persona o era també un altre bandit? Pat Garrett i Billy the Kid. Però Pat Garrett i ell no eren amics? Hi ha una pel·lícula o vàries, no?, sobre ells. Pat Garrett era un agent del govern. Ah! Val. Mira, hi ha diverses pel·lícules sobre ells. Mira, aquí n'hi ha una amb en Chris Christopherson. Sembla? És en Chris Christopherson? Sí. I James Coburn. Mireu. En Chris Christopherson era el xaval i en James Coburn era en Pat Garrett. I 50.000 que li van caure. Mira, $50.000, tu, per carregar-se'l. Pat Garrett tenia una mala llet acollonant. En sèrio? Com ho saps que tenia mala llet? Surt sempre de mala llet a les pel·lícules? Mira, aquí surten els dos junts, o sigui que abans de matar-se uns als altres es veu que tenen una relació, no? D'alguna manera. Mira, aquí està, aquest és en Billy the Kid i aquest és en Pat Garrett. Aquí estan col·legues. És de l'any que jo vaig néixer, aquesta pel·lícula. Sí, és en Chris Christopherson aquí molt jove, amb en James Coburn. No l'he vist, aquesta pel·li, però en aquesta pel·lícula sortia Bob Dylan. O va fer la banda sonora o alguna cosa. O potser no és la mateixa, Potser és una altra pel·lícula. No ho tinc molt clar. Pat Garrett... no, és aquesta pel·lícula. La que la banda sonora era d'en Bob Dylan. Sí. Sí que era aquesta pel·lícula. Sí. Que guai. L'he de veure aquesta pel·li. Mira, en Bob Dylan amb en Chris Christopherson. Sí que és aquesta pel·li, sí. Pues em sembla que va fer la banda sonora en Dylan. Vinga, doncs, següent tema. Anem a... Ui, les 9:37 i encara estem així. Anem a les notícies, ràpid. L'Eurogrup obre una etapa d'ajustament de la despesa gradual i realista, ens diuen. Segons la OMS, que ja sabeu que no se sap si fiar-se'n o no, el popular edulcorant aspartam podria causar càncer de fetge si en prens en dosis altes. I compte, perquè dosis altes consideren que és, per exemple, a partir de 10 begudes. 10 begudes vol dir 10 llaunes al dia. 10 llaunes al dia hi ha gent que és capaç de fotre-se-les. I 10 llaunes al dia potser és un parell d'ampolles de litre o de 2 litres, no? Potser 2 o 3 ampolles d'1 litre o 2 ampolles de 2 litres. Sigui com sigui, la dosis la trobo... La dosis alta, que diuen, no la trobo tan alta. I és perillós, això, aquesta merda. Jo m'emprenc moltes coses que tenen aspartam. És que em sembla que en tenen fins i tot els xiclets, mira. Aquí tinc uns xiclets i porten aspartam. Sí que em porten. Ara no veig una merda. Espera, aquí tinc la lupa. Hòsties, hi ha moltíssimes lletres. Goma, base, aromes, espessant, goma aràbiga, colorant, blau brillant, té edulcorants, però no diu encara, no llegeixo si té aspartam.
moltíssimes coses, hidrats de carboni, però quines merdes n'hi foten? Polialcohols, proteïnes... Què? Per això ho posen tan petit. Fluoruro 8,2, 0,14 mil·ligrams de fluoruro? Però per què fa falta el fluoruro? Valors de referència de nutrients? Com? Edulcorants... Mira, concretament els edulcorants que porten són maltitois, sorbitois, xilitol i sucralose. O sigui, aspartam no li foten, això. Deu ser més de begudes líquides. De begudes, vaja. Hòstia, hi ha moltíssimes coses aquí. En fi, ja veieu com està el tema. Doncs res, això de l'aspartam és preocupant, Anem a veure-ho. Càncer de fetge, ni més ni menys, que deu fotre un mal. Certament, diuen, recomanem als consumidors que limitin el consum d'edulcorants i que no els substitueixin per sucre. Els governs diuen... La OMS no recomana a les autoritats que retirin productes del mercat. Encara, de moment. A les indústries alimentàries els hi diuen les companyies haurien de reconsiderar els seus productes. Sabem que molts edulcorants tenen riscos. Es tracta de buscar productes saborosos sense edulcorants. I en els científics se'ls hi diu es fa una crida per tractar de clarificar el risc plantejat per l'aspartam. Els científics honestos, clar, perquè els que treballen per les companyies alimentàries doncs no diran la veritat. Diuen que de tota manera, si només ens prens de tant en tant, no passa res. Però vaja, no sé jo, Jo no em quedaria tan tranquil. Tu et quedes tan tranquil prenent-te una cosa cancerígena, però de tant en tant? És que no sé. Però bueno, clar. Una persona de 60 quilos hauria de beure 12 llaunes de refresc al dia per superar el nivell considerat segur. El nivell considerat segur perquè ells ho diuen. No sé jo, és que ja no sé què fiar-me, no sé què pensar. Hola, Roger Vela, com anem? Veu que a correus, fins ahir es podia votar per correu, ahir va ser l'últim dia, i ho sé perquè, no pels diaris, sinó perquè vaig anar a correus a enviar un paquet i el paio deia, el paio de correus deia, ai, gràcies a Déu que avui és l'últim dia. Estaven super baldats els de correus del tema de votar per correu. Estaven fins als ous. I me'n va dir que no havia vist mai, no havia tingut mai tanta feina amb aquest tema. O sigui que realment va treballar molt. Que treballin una mica. Va, què més? Hollywood es precipita al col·lapse. Els actors se sumen a la vaga de guionistes. Atenció, amics, que ens quedem sense pel·lícules, Igual va haver unes vacances de Hollywood, no? Unes vacancetes de sense pel·lícules... sense pel·lícules xorres, I poder tornar enrere i recuperar els nostres clàssics, no? Els clàssics de tota la vida, no? Que serà per pel·lícules que... Espera, serà per pel·lícules que no hem vist. Serà per pel·lícules que no hem vist. Bones pel·lícules que no hem vist. Milers de pel·lícules bones que no hem vist. Doncs podem dedicar-nos a mirar aquestes pel·lícules bones que no hem vist en lloc d'anar consumint nous bodrius. Almenys les bones, normalment ja saps que són bones perquè tenen una sèrie de qualificacions de la gent i dels experts que te'n pots més o menys fiar. Més o menys, tampoc no. Cada un tenim els nostres gustos i si a tu t'agraden unes pel·lícules que un altre diu que són una merda, que se'n vagi la merda el que diu que són una merda, perquè en el teu cor aquella pel·lícula és meravellosa. Per exemple, a mi em passa amb la pel·lícula Ishtar, que els americans la consideren de les pitjors de la història i per mi és una meravella.
Bueno, una meravella, és molt graciós, em fa molta gràcia. L'Enric diu que necessitaria 10 vides i no veuria totes les pel·lícules que s'han fet. Com a mínim totes les bones. Hi ha aquells llibres que diuen 1000 pel·lícules per veure abans de morir. Allò és un principi. Aquells llibres serveixen com a bon principi per veure. Com a mínim veus les imprescindibles. Ai, amics, doncs sí, els actors es declaren en vaga i Hollywood se'n va al col·lapse, diuen, perquè fins ara eren només els guionistes els que estaven en vaga i ara s'han apuntat els actors i actrius. Ahir estaven fent la presentació de la pel·lícula Oppenheimer, i aquella pel·lícula nova d'en Nolan, i els actors van plantar enmig de... Estaven fent la presentació, l'estora vermella i tot aquest tema, i enmig de... O sigui, portaven 2 minuts de presentació, van dir que hi havia vaga i tots van pirar-se. La Emily Blunt, tots cap a casa. Van deixar plantat en Nolan allà. I si t'agraden els videojocs ja et suïcides perquè no hi ha prou vida per gaudir tan bon videojoc. Sí, a més que hi ha videojocs que duren una setmana per acabar-se'ls, o més, els Final Fantasy aquests antics, que amb el temps que tenim avui dia, que estem cardats, un Final Fantasy que dura 70 hores, no tens hores per fer-ho, no tens hores. I si em poso a streamejar Final Fantasy per internet, en Vicky Báñez diu, si cobren molt, què ha passat? Els actors i actrius n'hi ha que cobren molt, les estrelles cobren molt, però tu pensa el que cobra un secundari o un de repartiment, o un que no sigui una estrella. Només cobren molt els superestrelles, els altres cobren regulín. Però els actors s'han afegit a la vaga en solidaritat amb els guionistes. No s'han afegit per reclamar per ells exactament drets. Em sembla que s'han afegit per recolzar els guionistes. Que els guionistes sí que cobren una merda i són els que posen la llavor a les pel·lícules. I a més, sobretot, el que es queixen és de que els CEOs de les empreses guanyen sous milionaris que flipes, o sigui, però d'escàndol, que igual un CEO d'aquests d'una empresa, d'una productora, guanya, jo què sé, no sé quines quantitats estem manejant. Si voleu us llegeixo l'article. No, però la qüestió no són les superestrelles. Les superestrelles reben els diners que generen. Els que estan cobrant aquí una obscenitat són els CEOs, els jefes. La indústria del cinema, diu aquí, va quedar aquest dijous paralitzada a Estats Units per la vaga. Tita Freda, hem parlat del teu èxit de rànquing de Twitch Catalonia. Bon dia, Tita Freda. En fi, va, segueixo amb això. La indústria de cinema va quedar aquest dijous paralitzada per la vaga de més de 160.000 actors de Hollywood que han iniciat en demanda de millores salarials i protecció davant del desenvolupament de la intel·ligència artificial en el negoci. No els agrada la intel·ligència artificial aquesta de la manera que estan usant-la en el negoci. Entre que la utilitzen per guions i entre que la utilitzen per substituir actors a vegades. No sé ben bé si va per aquí, pensem que sí. I penseu això, que els que guanyen una milionada d'actors famosos són els superfamosos, però no són 160.000 actors famosos. Són una família d'actors famosos. Són, jo què sé, quants actors famosos hi haurà? 500? O 1.000? O jo què sé, 5.000, a lo millor, actors famosos. Però entre 160.000 actors que hi ha, no crec que tots guanyin milions, perquè si no, no s'aguantaria el negoci. En fi, seguim. L'aturada se suma a l'iniciada al maig per uns 11.500 guionistes. És la primera vegada des del 1960 que els guionistes i els actors aturen junts i posen el sector al límit del col·lapse. Ui, quina hora és? Va, tenim 10 minuts. La mesura de pressió contra els grans estudis es va decidir en votació unànime de la Junta Nacional del Sindicat d'Actors després que els seus dirigents recomanessin la vaga al fracassar les negociacions desenvolupades durant 4 setmanes amb l'Aliança de Productors de Cinema i Televisió. Que aquests estaven justament fa pocs dies, deien que no pensaven cedir en res amb els guionistes
i que ja quan se'ls acabessin els diners ja vindrien a negociar. Estaven esperant que els guionistes es morissin de gana al cap d'uns mesos i calculaven més o menys un temps en què ja els guionistes necessitarien pasta i que haurien d'anar a negociar i baixar-se els pantalons. Doncs mira, ara els hi han fotut aquest nou zasca, per dir-ho així. Tita Freda, que estàs en el rànquing dels més vistos, dels més exitosos de Twitch Catalunya. Estàs en el número 3 o 4 o 6 o 7. Però vaja, que deus estar forrat. Va, seguim. Entre els 2.000 primers... No, estaves entre els més exitosos. A veure, Twitch Tracker. A veure si ho trobo. Bueno, nois, que són les 9:50, tu. Mira, Tita Freda, estàs en el 13. En èxit global en el 13. Bon dia, Tortilla. Aquí està. En el número 13, Tita Freda. Amb uns números esfereïdors. Mireu la seva línia ascendent. Aquí ha caigut ara. Ara el mes de juliol ha caigut, pobre. Mira que anaves bé, anaves amunt, i de cop i volta aquí, el juliol, poink, gatillasso. Què ha passat aquí? Què ha passat aquest juliol? 13, Catalan Channel. I el número 113.439 mundial. Fa calor, clar, és que és la calor. Famosos seguidors, Eufòria TV3. I jo no surto com a famós seguidor? Això està malament, Està malament, ja no té credibilitat aquesta pàgina. Fora. Fora. On van així pel món? Tu ets els més valorats. Què és els més valorats? Què vol dir els més valorats? I quin apartat és els més valorats? Més valorats, què vol dir? Què està en anglès o alguna cosa? Twitch Tracker, a veure. Most valuats. Quina columna és més valorats? No hi és, això de més valorats. T'ho has inventat. Average viewers. Time streamed. All time peak viewers. Una caixa que no surt que jo posaria més valorats per mi. Vaja. Aquí, si mirem per hores vistes, en Tita Freda encara està en millor posició, està en 8, en el número 8. I jo estic en els 26, que tampoc està malament. Estem a l'elit dels streamers catalans. Que som uns putos friquis. Streamers catalans, el friquisme màxim. No, però som herois de la classe obrera. A quin carrer d'Andorra vols viure? No, és que Andorra està molt fresquet. Però on està? Ara he perdut les notícies, ja no sé per on anava. Ja m'he perdut. Per què tinc aquesta música de cinema mut? Va, és igual. Estàvem amb el tema aquest dels actors. Són les 9:53 i me n'hauré d'anar pitant. Els actors reclamen un replantejament de les audicions autogravades, impulsades a la pandèmia, i que han causat un dràstic retall de les sessions de càsting en viu. Això és veritat. A mi també cada vegada em demanen més càstings així gravats a casa. A més, els augments salarials en el seu conveni, els intèrprets exigeixen a la indústria un nou repartiment de les ganàncies residuals per drets d'imatge en els contractes amb les plataformes de streaming i una regulació de la intel·ligència artificial que restringeixi el seu ús per protegir la feina. A més, també volen... Diuen que has de guanyar com a mínim 26.000 euros a l'any per accedir a una assegurança de salut. I moltes persones que només creuen aquest umbral a través dels seus pagaments residuals, que són aquests de drets de sortir en plataformes de stream, etc.
s'està guanyant diners i s'han d'assignar d'una manera que cuidi les persones que ara estan al marge. Es tracta d'evitar que els actors vagin a la ruïna, bàsicament. Molts actors viuen a l'umbral de la misèria i diuen que s'està a punt d'extingir la classe mitjana dels actors. El llindar de la misèria. Doncs ja veieu, no és tot tan maco com sembla Hollywood, eh? Hi ha molta misèria també. Una actriu que es diu Fran Drescher, actriu i cineasta, diu: és increïble com ens tracten els productors. M'avergonyeixo d'ells, estan en el cantó equivocat de la història. I encara hi ha més coses. Això no s'acaba mai. A veure, són les 9:55 minuts. Elon Musk presenta XAI, el seu projecte de IA format exclusivament per homes. Hòstia santa. Per això no volia que els altres fessin IA, perquè estava fent la seva, ja veieu. Va firmar fa poc un document per aturar la IA i ara treu la seva pròpia. Aturem les IA, que jo vull treure la meva. Roger Montanyola, una ànima viatgera al rescat del pactisme de CiU. Hòsties, aquest l'he vist avui per primera vegada en un anunci electoral i he pensat, què fot el Ross de Friends? En Ross anunciant aquí un partit polític. Perquè té un rotllo, té una vibra molt similar. Però és que, què és això? Barcelona PDeCAT Espai CiU. És que és la tornada de CiU. Convergència i Unió torna allà, sense complexos. Pim-pam. Roger Montanyola, la pitjor beatiola. És amic de tota la merderada de Ciutadans i Manel Valls. Deu ser bona gent. Mira, aquí el veiem fent diferents esports. Perquè el poble l'estimi, ens posen unes fotos jugant al golf, fent regates, etc. Bueno, que no veu malament el xaval. Següent tema. Anem a mirar ràpidament les tendències del Twitter perquè anem cardats de temps. Tenim 3 minuts. Esports populars practicats per tothom a la plaça del poble, efectivament. Recomanes avui veure Elemental? Home, no l'he vista, Elemental. Vull dir que no sé, no l'he vista, no la puc recomanar, però tot el que fa Pixar a mi em sembla com a mínim, com a poc, simpàtic. No hi ha cap pel·lícula de Pixar que digui que no m'agrada. Ja sabeu que Missió Impossible del Tom Cruise es va estrenar el dimecres, perquè es va adelantar una mica. Però avui sí, avui l'estrena seria Elemental, aquesta. Però no en parlarem gaire perquè hem de fer el programa de Cinejau, no sé si entre aquesta tarda i ja sabeu, tinc temps de fer-lo entre avui i dilluns, o sigui que no sé ben bé quan tindré temps. Molt entretinguda Missió Impossible, diu Bowman. Sí, tothom està que no caga amb en Tom Cruise. Ara tothom li riu les gràcies. Quan va fer La Mòmia, el van posar a parir. Ja ningú se'n recorda de La Mòmia. Tothom diu, hòstia, és que Tom Cruise és un mestre del cinema, és que no falla mai, és que fa meravelles. I La Mòmia, que la veu deixar parir, i a mi em va agradar La Mòmia del Tom Cruise. Bé, és igual. Soc l'únic que li ha agradat La Mòmia del Tom Cruise. Total. Podràs cantar ni que sigui la d'Arrels Sagnants al Cinejau? No, però farem un altre. Toca-me-la. No trigarem tant. Farem un toca-me-la aquest cap de setmana. Tinc ganes de cantar. Em vaig quedar amb ganes de cantar i que només vaig fer 1 hora i mitja i a vegades faig 4 hores. Em vaig quedar amb ganes. I prepararé algunes cançons més a part de les Arrels Sagnants. Doncs sí, estrenes d'avui ja les explicarem en el programa del Cinejau. I en quant a les tendències del Twitter, que ja me n'he d'anar, Chuck Norris, espero que no li hagi passat res, pobre home. Bon dia, món imaginari, ja ens n'anem. Res, Chuck Norris
no veig que li hagi passat res, o sigui que no sé per què és tendència. La paraula gilipolles és tendència en lloc de bufalloques, la gent fent servir aquestes paraules. Espinete també és tendència, però no sé per què. Em sembla que per algú de política. I ja està. Xunteries. Res, avui les tendències de Twitter, una merda. Anem a fer una raid el que no sé és a on. Sí, món imaginari, ja me n'he d'anar. Raid. Antiquitaki no hi és avui. Doncs li farem a en Chichauches, que és un xaval que és com un xoques català que triomfa. Però en Martur no el tinc, aquest noi. Un momentet, que aturem en Chichauches. Right. M-R-T-U-R-R. Martur. Mr. Turres. El Chichauches va venir al Saga l'any passat. Mr. Turres. Adeu, fins aviat, amics. Me'n vaig. Ai. Gràcies per la teva màgia. Sí, gràcies a vosaltres per existir. A veure, Mr. Tour, que no, encara no he pogut anar cap allà. Mr. Tour. MR... Collons, MR Tour... Sort i encerts. Sí, gràcies, amics. Me'n vaig. Està jugant al Dark Souls, vaja. Bueno, doncs, adeu. Ja poso els crèdits i me'n vaig. Ojo! Merci per l'espai. Bon dia. Keep it follow, merci. Estem aquí una mica de no-hit. Bon dia, me l'espero. Vale, que vagi molt bé. Que vagi molt bé, merci, tio.